per si ens fan mal els genolls. Començo des d'aquí, estiraré la part anterior de la cama dreta. Poso l'esquerra davant, els dos genolls estan a 90 graus i jo tiro el meu pes endavant. Aguantem aquí 10 segons i estirament. I torno, repetim l'estirament. Canvio de cama, aquí 90 graus, 90 graus, tiro endavant el pes, noto aquí la cama esquerra, que hi ha tensió. Torno enrere, repeteixo l'exercici, he de tenir els malucs mirant endavant, no se'n poden obrir, i tanca cap a... cama esquerra, genoll estirat, que els dos isquions, els dos ossos del cul estiguin recolzats a terra, punta cap amunt i vaig a buscar amb la mà o a la punta dels dits o el turmell pel genoll, el que pugui. Des d'aquí aguanto, la mà contrària, és a dir, la dreta em pot ajudar a l'estirament. Repetim, estiro genoll, punta cap amunt, m'agafo amb l'esquerra i la dreta m'ajuda. Busco amb el nas la direcció del genoll. Des d'aquí repetim l'estirament amb l'altra cama. Estiro la dreta, l'esquerra, la porto cap a dins. Punta cap amunt, estiro genoll. Amb la dreta, o la punta del peu, o el turmell, o el genoll, i el nas va en direcció de tocar el genoll. Repeteixo l'exercici, agafo aire. Segon exercici ens ajuda a estirar els adductors. Puc posar una cama davant de l'altra o els dos peus junts. Des d'aquí vaig amb les mans el més lluny que pugui. Intento no treure gepa, sinó que estira sempre l'esquena des del sacre fins a la part de darrere del cap. Llavors, intento anar lluny amb les mans. Per anar allargant i sento que se m'obre tots els adductors. Faríem unes 5 respiracions. Canviem de posició, anem a estirar els quadríceps. Ens posem boca terrosa, agafo amb l'esquerra el peu esquerre. Em puc ajudar amb la mà dreta i el porto cap a mi, el taló. Repetim l'exercici amb el peu dret. I per últim estiraríem glutis i piramidal. Com ho fem? Començarem amb el dret, posem el taló dret a sobre de la cuixa esquerra, m'estiro. Agafo la cama esquerra amb les dues mans i la porto cap al meu cos. Relaxo el cap. Intento cada cop anar més a prop. I canvio de cama. Poso el peu esquerre a sobre del dret i m'agafo la cama dreta. Relaxo el cap i porto la cama dreta cap a mi.
I fins aquí a l'exercici d'extremitat inferior.